amb qui pactaria? Si vostès, en clau de qui pactaria? En el cas vostè és un partit molt local, per tant suposo que aquí no hi hauria... Mira, te lo voy a decir al revés, te digo con quién no pactaría. No pactaría con el PSC, evidentemente con el PSC. Lo hacimos precisamente porque no nos gustaba la dinámica de décadas del PSC en ese pueblo. El PSC acostumbra a ver una mancha oscura en la pared, humedad, y en vez de sanear lo que hace es que pinta por encima. Nosotros queremos sanear y pintar por encima una vez saneado el tema. En cuanto al resto de opciones, estamos abiertos. Lo que está claro es que respetando evidentemente al PSC, no queremos incrementar la dinámica por la que nacimos nosotros precisamente. Bueno, moltes gràcies per la seva postura. Seguim amb l'ordre invers i la paraula farà el candidat de Sí que es pot, Si se puede, Sant Joan d'Espí, en marxa. Pues nosotros, respecto a la política de pactos, haremos lo que creemos que cualquier partido responsable haría si es que no llegamos a ganar, porque lo principal es que nosotros salimos a ganar las elecciones, entonces los pactos ya se saldrán. Pero haremos lo que cualquier partido responsable creemos que tendría que hacer, que es poner el programa encima de la mesa y sobre las propuestas programáticas y sobre un código ético que está escrito y que tenemos que respetar, escucharíamos a todo el mundo y las propuestas de todo el mundo, esto claro que sí. Moltes gràcies. Passem a l'altra banda de la taula i la paraula al número 2 de la candidatura d'Unitat Popular, el senyor Freixas. A veure, nosaltres som un moviment municipalista, que som assemblearis i llavors seria una cosa que hauríem de debatre nosaltres a l'assemblea. No podem definir quin tipus de pactes tindríem perquè com coincidim amb els companys de Podemos, nosaltres pactarem a partir del nostre programa polític. Llavors, si hi ha coincidències, en coses concretes donarem suport o no, però no podem dir ara mateix si pactarem, per exemple, no sé, Convergència, Esquerra, així, sense tenir definit què volen respectar el nostre programa. Per nosaltres serem escollits pel nostre programa polític i no tant per unes possibles aliances. Moltes gràcies, senyor Freixas. Continuem amb el torn. Ara és el torn pel candidat d'Esquerra Republicana, Lluís Carrés. Bé, nosaltres no farem la puta i la caboneta, serem molt clars i contundents. La candidatura de Mesa M, tots i totes els regidors i regidores i els suplents som gent que estem per la independència de Catalunya, som gent que volem un país nou i, per tant, som gent que, més, tant la gent d'Esquerra com la gent de Més, hem signat l'acord local de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Això vol dir que si nosaltres no guanyem les eleccions, si som la força més votada, no farem alcalde a ningú que no assumeixi aquests punts. Per tant, estem dient que no farem alcalde, evidentment, a la gent del PP, que podríem fer alcalde a la gent de la CUP, a la gent de Convergència, si assumeixen aquests punts, que són els únics que s'han signat. Recordo que aquests punts de l'Assemblea no els han signat la nostra candidatura, la CUP i Convergència i Unió. I no només això, sinó que nosaltres no formarem part de cap govern on no hi hagi una majoria de regidors i regidores, on no hi hagi un alcalde que estigui compromès amb el procés nacional de Catalunya. Per tant, també diem clarament, ho diem per escrit, excepte una súbita conversió a l'independentisme, que suposem que es podrà del PSC, la gent d'Esquerra, més enllà, no votarem al PSC, sinó que nosaltres, evidentment, com a força a l'alcaldia i, a més, no formarem part d'aquest govern. Ho dic, torno a repetir, perquè, clar, no votarem al PSC en aquestes condicions i, evidentment, no formarem part d'aquest govern. Per tant, sou prou tots testimonis. Gràcies, Lluís. Just s'acaba d'esgotar el temps. Té la paraula el candidat de Convergència i Unió, el senyor Pere Àngel González. Nosotros, en el nostre cas, la decisió serà a nivell local. Convergència, en aquest cas, té una tradició en la qual hi ha en altres ocasions ha pres decisions que no eren les pròpies del seu partit, però sí que entenia que eren les millors per Sant Joan d'Espí. Conjuntament amb això, Convergència i Unió és un dels partits que ha signat el pacte d'adhesió amb l'Assemblea Nacional de Catalunya. Nosaltres seguirem treballant en aquesta línia i, en el cas que es pogués, si es pot fer un govern amb un perfil independentista que entra i forma part del nostre programa, apostaríem en aquesta línia. Molt gràcies, senyor Montserrat. Té la paraula ara la senyora Marigua, la candidata d'iniciativa. Nosaltres
estem pel dret a decidir, però hi creiem en el procés sobiranista, però nosaltres no intercanviem dret a decidir o fet nacional per retallades. Nosaltres estem per un govern municipal d'esquerres, perquè creiem que des del posicionament d'esquerres catalanistes és possible construir un país, és possible caminar per trencar en la situació en la que es troba Catalunya respecte a l'estat espanyol, però defensant els drets socials de les persones que ens ajudaran a superar en la crisi en la que es troba el nostre país. Nosaltres les decisions de pactes les prenem en l'assemblea dels nostres militants de Sant Joan d'Espí i ho farem sempre amb les forces que creuen en un projecte d'esquerres, amb un projecte ampli i inclusiu i que té en compte a tota la ciutadania, però que creu també en el procés sobiranista i que creu en la defensa dels drets d'esquerres i dels drets nacionals de Catalunya. Moltes gràcies. Seguim amb el torn. Té la paraula el candidat del Partit Popular, el senyor Manel López. En el cas de si guanyéssim les eleccions, obriríem la porta a qualsevol força política que vulgui treballar pels ciutadans de Sant Joan d'Espí, i en el cas de formar entre qualsevol govern, el que ens interessa són aquells partits que treballen per Sant Joan d'Espí. Gràcies. I per tancar ja el debat, té la paraula el candidat i alcalde de Sant Joan d'Espí, el candidat a la reelecció per part del Partit Socialista, el senyor Antoni Poveda. Molt bé, mireu, en qualsevol poble ens podem trobar que un candidat sigui independentista però no tingui projecte per la seva ciutat i un candidat sigui catalanista i tingui un bon projecte per la seva ciutat, perquè en definitiva del que estem parlant és de l'alcalde de la seva ciutat, de saber què s'ha de fer en la seva ciutat. Mireu, jo ja he demostrat i a mi se me pot jutjar pel que he fet. He governat amb iniciativa i amb convergència i algunes vegades amb Esquerra Republicana quan han tingut representació. He de dir que amb els dos partits ja he parlat, amb Convergència i amb Iniciativa, i jo l'he sofert, i independentment del resultat, jo les oferiré un pacte. Però penseu que jo sempre he pactat amb consens. No he necessitat mai pactar, però sempre he posat per davant els interessos de Sant Joan d'Espí que d'altra cosa, perquè crec que això és bo treballar d'acord, treballar per Sant Joan d'Espí, crec fins i tot aquest acord i aquest consens que hem tingut a Sant Joan d'Espí seria força bo fins i tot per a Catalunya. Si avui tinguessin aquest acord tan ampli a Sant Joan d'Espí, a Catalunya segurament tots plegats seríem més forts. Així que jo tornaré a proposar el mateix pacte de govern que tinc. Molt bé, doncs amb aquesta intervenció acabem el debat. Moltes gràcies als 8 candidats i candidata, o 7 candidats i una candidata. Els recordo que hi ha una opció més a Sant Joan d'Espí, però que malauradament no han volgut estar en aquesta taula. I sent els seus motius ja els hem explicat al començament. Per tant, a mi només em queda dir, senyora i senyors, que el 24 de maig tinguin molta sort i que vagi bé els resultats. Gràcies i bona nit i gràcies a vostès.